Hola, bona tarda a tothom. Soc en Marc. Us explicaré una mica tot aquest tema dels béns comuns de l'àmbit natural, que en realitat són els béns comuns originaris. Jo us faré una mica d'història i a veure com acabo, perquè tinc un barullo mental que m'explotarà al cap. A veure, què són els béns comuns? En principi, els béns comuns no entren en contradicció amb cap altra cosa. Així que quan parlem de béns públics és perquè entren en contradicció amb béns privats. Els béns comuns eren tots els béns que hi havia abans, fa segles. Vol dir que tot era comú. Ho enteneu, no? No hi havia res privat, tot era comú. I és, en un moment donat, al llarg de la història, que això es reverteix. O sigui, els usatges de Barcelona recullen els costums de com la gent dels pobles s'entén per fer un ús comú del bosc, de les pastures, dels conreus. I els usatges recullen com la gent es troba en assemblees i reparteix qui farà servir aquella pastura, qui farà servir aquell conreu, quin conreu es guardarà com a conreu col·lectiu per si s'ha de fer una reparació a l'església, una reparació a la sala de reunions, i això són els béns comuns, que es recullen als usatges amb els noms d'emprius. Quan parlem dels emprius no parlem d'una altra cosa que els drets d'ús sobre l'àmbit rural. Repeteixo, boscos, llenyes, fustes, pastures, cultius. Què passa? Que les guerres a Europa fan que tot això es vagi mica en mica erosionant. Primer són els propis... És a dir, quan hi ha una guerra s'expulsa una gent, quan es posen nous colons es crea un dret de propietat. Sobre una cosa que era comuna, com que s'expulsa la gent que hi vivia, els que hi van a viure reben un dret del guanyador de la guerra. Aquesta és la primera manera d'eliminar els comuns, fent fora la gent que hi viu. L'altra manera és amb l'Estat. I aquí és on jo vull fer veure que la propietat... És difícil parlar amb això a les mans, però bueno... Ara entenem la propietat com una cosa plana, a un costat privat i a l'altre costat públic, però en realitat la propietat és un triangle. Tenim la propietat pública, la propietat privada i la propietat comunal. O sigui, és un triangle. Hem de deixar de veure els béns amb una superfície plana, perquè és una superfície que té 3 dimensions. Si abans era així, això era així. A sobre de la piràmide teníem els béns comunals. Ara això és així. Tenim l'Estat per una banda, per l'altra banda el capitalisme ferotge de l'àmbit privat, i què passa? Que això fa una força brutal, des de fa 300 anys, per eliminar els béns comunals. Fins al punt que avui dia, pràcticament, els béns comunals han desaparegut. On queden? Queden al Pirineu català, tenim un 20% dels boscos catalans són boscos comunals, vol dir que no són privats, però què vol dir això? Que l'altre 80% són privats. 75% estan en mans de persones o entitats individuals i un petit 5% en mans de la Generalitat de Catalunya, que en diem boscos domanials, és a dir, que són propietat de la Generalitat, de l'Estat. I només queda un 20% que són comunals. Què vol dir comunals? Van lligats als veïns. I parlem de lloc i foc. Lloc vol dir que hi vius i foc que hi vius sempre. És a dir, lloc que tens una casa al poble i foc que la mantens calenta perquè estàs vivint. Entesos? Què vol dir això? Que el propietari d'aquells boscos, el que té el dret d'ús, el que té l'empriu, és la persona que hi viu sempre. Entesos? És un 20%. Jo fa més de 20 anys que estic al sector forestal. Jo he fet ordenacions de boscos comunals on m'he reunit amb els veïns. Però ja fa més de 10 anys que això no passa. Què vull dir? Que els béns comunals de l'àmbit nostre s'estan perdent. És a dir, ja ara, quan jo faig l'ordenació d'un bosc comunal, fins fa 15 anys em trobava amb els veïns, fins fa 10 anys em trobava amb el regidor, i avui dia em trobo amb el funcionari del Departament d'Agricultura que gestiona la província sencera o la comarca sencera. Ja no parlo ni amb el representant de l'Ajuntament. Per tant, aquí hi ha una regressió absoluta del que és el bé comunal.
fins al punt esperpèntic que a València, als anys 70, finals dels anys 70, és a dir, ja en democràcia, boscos comunals van ser venuts per ajuntaments democràtics a empresaris privats per fer urbanitzacions. O sigui, és el colmo dels colmos, no? O sigui, dels pocs béns comunals que ens arriben al segle XX i segle XXI encara estan en perill. Què més? En aquest sentit, no hi ha béns comunals si no hi ha la institució dels comuns. Per tant, on hi hagi un bé comunal i la gent no estigui associada, agrupada per defensar aquests béns comuns desapareixeran. Per tant, on encara trobem boscos ben gestionats pels veïns dels pobles, on els veïns dels pobles van fer una societat de propietari de boscos, Societat del Monte, Concejo del Monte, Societat de Veïns Propietaris de Boscos, on això s'ha diluït, l'Ajuntament acaba apropiant-se amb aquella piràmide que diem, l'Estat, amb el seu representant, que és l'Ajuntament, que els ajuntaments sabeu que és la paraula que substitueix, els Borbons substitueixen els comuns pels ajuntaments. Això és un fet interessant, és una cosa borbònica. A França encara diuen a l'Ajuntament, encara li diuen el comú. Aquí ja no, aquí diem els ajuntaments. És un tema borbònic. Que les Corts de Cadis parlen del sagrat dret de propietat. O sigui, sagrat i dret de propietat, sobre una cosa que en principi és comuna. Ja veieu el meu pensament quin és, no m'amago de res. Què més? Doncs això, si no tenim la institució dels comuns, els comuns es perdran. Llavors, hi ha comuns que són molt clars, com és la llenya d'un bosc, és un comú molt clar, però hi ha comuns que són menys clars, que són l'aigua, l'aire, la biodiversitat, la fauna dels boscos. Jo sempre escombro cap a casa, cap a fora. Penseu que forestal ve de fora, és una paraula romana, diu el que queda fora del que és l'àmbit urbà, la forest, el que queda fora. Jo sempre escombro cap a fora, no cap a dintre. Doncs això, que tots aquests béns estan en perill. De fet, ja paguem un cànon de l'aigua. Estem pagant per l'aigua. Al setembre hem començat a pagar un cànon per l'aire, que és l'impost de CO2 dels nostres vehicles. Si passa com amb el cànon de l'aigua, el 60% del cànon de l'aigua es dedica a depurar les aigües, després de fer-les servir. És a dir, no es dedica a millorar l'estat de conservació dels rius, només un 30% del cànon de l'aigua es dedica a millorar la font de l'aigua. La resta és per les destrosses que generem com a societat. Si es fa el mateix amb el cànon de l'aire que dic jo, un 15% s'invertirà o un 20% s'invertirà en boscos. La resta s'invertirà en totes les altres coses, contaminació, coses que generem. O sigui que no va realment a la font del bé comú, sinó que va a solucionar altres parxes, anem a posar parxes al desastre d'economia, de societat que tenim avui dia. Per tant, si no hi ha institució dels béns comuns, estan en perill. I què ens trobem? Que hi ha institucions de les altres parts. Hi ha moltes institucions de l'àmbit capitalista. Què trobem? El Sindicat de Propietaris Forestals. N'hi ha dos, el Consorci de Catalunya i la Unió i un altre, Tenim l'Associació de Rematants i Serradores. El rematant és la persona que fa d'intermediari entre el propietari de boscos i la serradora. És una persona que posa preu a la fusta i llavors subcontrata els treballadors forestals perquè tallin la feina, perquè facin la feina, i ven la fusta a la serradora. Hi ha l'associació d'intermediaris, rematants, i serradors. Hi ha l'associació d'empreses de serveis forestals. Finalment, hi ha l'associació de municipis, ajuntaments propietaris de boscos. Però, en canvi, no hi ha sindicat de treballadors forestals, no hi ha sindicat de propietaris de béns comunals. Per tant, els únics que no tenen representació són precisament els propietaris dels béns comunals i els operaris del sector bosc. I ara farem una carambola brutal, perquè és brutal i segurament només existeix en la meva imaginació, que és que la desaparició dels béns comunals
és el que ha generat el proletariat del capitalisme, de la revolució industrial. Si no ens haguéssim carregat els béns comunals, la vida a l'àmbit rural hagués estat viable fins als nostres dies. Què ha passat? Que la vida a l'àmbit rural ja des de fa 100 anys no és viable. Per què? Perquè els béns no són comuns. Si tu et dediques a fer cairons, cabirons, bigues, construcció, has de pagar al propietari per la fusta. Ja no és un bé comú de la gent. Tu ja no treballes com a artesà i et paguen el teu treball, sinó que has de pagar la matèria prima. I aquí un altre punt. Mat, que és l'arrel de matèria, ve de fusta en grec, que és mat, perquè la fusta ho era tot. Matèria prima incorpora fusta amb la seva arrel com a paraula. Per tant, ens carreguem els béns comunals i generem un proletari que marxa a la ciutat, que és la cosa que fa servir el capitalisme per produir. I és com, ja sé que és bastant carambola, però avui dia aquesta cosa continua existint al bosc. Avui dia qui treballa al bosc ja no són ni assalariats, és una mà d'obra autònoma que cobra un tant la tonelada al tallar la fusta bosc. Les empreses forestals, l'empresa forestal més gran de Catalunya diu que té 100 treballadors, però en nòmina en té 6, perquè els altres 94 són autònoms. És una mica com les càrniques, que és un tema que ha sortit a la pública, als mitjans de convenció s'ha parlat de les càrniques. Les càrniques són propietaris de l'empresa, són propietaris de la carn, però no són, els treballadors eren autònoms. Dintre de cooperatives, falses cooperatives, això és... Al bosc és el mateix, però no hi ha ni la figura de falsa cooperativa, són purament autònoms. I tots són immigrants, o el 95% són gent de fora, que ha arribat aquí a buscar-se la vida i són els únics disposats a treballar en aquestes condicions. Tot això, què més? Si no som capaços, l'economia solidària ha de donar una sortida amb això. Com? Primer, agrupant els propietaris dels béns comunals i segon, agrupant els treballadors del bosc. L'economia solidària ha de ser capaç de donar una sortida a aquestes dues coses. Buscarols, que és l'empresa on jo estic, fem això. Nosaltres som propietaris. Els que treballem a bosc som els propietaris de l'empresa. No tenim intermediaris. Nosaltres parlem amb els propietaris del bosc i venem la fusta a la serradora. No tenim intermediaris. En el cas de la llenya, traiem la fusta del bosc i la portem al consumidor final, que és l'usuari final. Això no vol dir que siguem perfectes, però el bé tangible, que és la fusta, la llenya, ja com que li anem donant, què ens faltarà? Agrupar dintre de Buscarols els propietaris, que siguin socis nostres dintre la cooperativa, és el següent pas, i el tercer pas és incorporar els clients dintre dels socis de la cooperativa. Aquesta és la manera que sigui una entitat no només solidària i social, sinó que sigui comunitària. Implicar el propietari del bé i implicar l'usuari del bé. I això donarà futur, estabilitat, sostenibilitat, ho farà reproduïble, etc. Aquest és el repte de l'economia solidària. Incorporar els usuaris. Les cooperatives de consum clarament ho fem, com Som Energia, com el Rebost, com moltes cooperatives de consum, però hem d'aconseguir-ho amb les empreses de treball, les cooperatives de treball. Als anys 30, les cooperatives tenien hi havia dos tipus de cooperativa, la que tenia àmbit de lucre, o sigui, la que tenia interès de lucre, les cooperatives de treball amb interès de lucre en deien cooperatives privades, i les cooperatives sense ànim de lucre eren cooperatives comunitàries, que és una distinció que hem perdut. Doncs l'hem de recuperar, perquè després de fer tot això encara hem de sobrar diners per invertir en la comunitat on estem. Finalment, el que sí que fem Buscarols, això és el que seria el bé tangible. Els béns intangibles sí que els cuidem i ho fem voluntàriament. Nosaltres, per exemple, què són els béns intangibles? Són els arbres monumentals. És el bé cultural de les parets de pedra seca que trobem al bosc. Són els arbres que fan de límit entre dos propietats. Aquests béns, no hi ha cap llei a Catalunya ara mateix que els protegeixi. Nosaltres podem anar i tallar els arbres més grossos de Catalunya, podem tallar els arbres que fan de límit entre finques. De cada arbre catalogat que tenim, n'hi ha 100 més que no estan catalogats, però que hi són.
Què més? Bueno, poca cosa més. Hi ha una entitat que és Selvans, que està aconseguint també una mica fer això. Selvans és una ONG que està preservant boscos, posant d'acord propietaris i empreses del món capitalista. Empreses del món capitalista que estan disposades a invertir en l'àmbit rural, estan vehiculant inversions per preservar zones de bosc de propietaris privats. És una iniciativa interessant, és voluntària per part de la propietat, de propietaris que estan sensibilitzats amb el que tenen i entenen que és un bé comú i que per tant estan disposats a protegir-los, això sí, a canvi de diners. També aquests diners la idea és tornar-los a reinvertir en la finca. La majoria de propietaris que cobren diners per preservar zones de bosc es tornen a reinvertir en la finca. Llavors, Selvans és una entitat que hem de tenir present i que seria una entitat que podem afegir al mapa. Seria com la primera entitat que podem afegir al mapa d'economies comunitàries, perquè posen d'acord a tota una sèrie de comunitat, a la comunitat per preservar una cosa que és un bé comú. D'acord? I ja està, després del debat podem parlar més. Moltes gràcies, Marc.